Soc Verònica Aguilar, de la Falla Saragossa Parc Central, tinc 13 anys, soc de primer d'ESO de Trinitàries. Hola, soc Irene Martínez Atienza, tinc 13 anys, soc de la Falla Carrer Toledo, faig primer d'ESO al Vélez Events. Per a mi les falles són cultura i tradició. Va ser quan vaig començar a desfilar davant i em va posar molt alegre i molt nerviosa. M'agraden els concursos i relacionar-me amb la gent de la falla i que no siga de la falla. De les falles no canviaria res, sols que hi ha gent que fa trastardes i no m'agraden. Sí, em considere. Per a mi la pandèmia no influïa res, sols que les falles quan van parar em vaig sentir prou trista i desil·lusionada. Hola, soc Carmen Furio Gómez, tinc 12 anys, soc de la Falla Plaça Sant Roc Gómez Ferrer i Voltants i estudie primer de l'ESO al Col·legi La Puríssima de Torrent. Hola, soc Lucía Mas Santandreu, tinc 12 anys, soc de la Falla Sedaví i estudie al Col·legi Nostra Senyora de Montesquieu. A mi de les falles m'agrada tot i m'agrada disfrutar de tots els moments al màxim. No podria decidir cap cosa. El primer record que tinc de les falles és el susto del primer tro i quan vaig veure el meu primer tratge de fallera. M'agradaria ser component de la cor d'honor infantil perquè pense que és el somni de tota xiqueta fallera a Torrent i pense que les xiquetes que exercisquen aquest càrrec han de ser simpàtiques, amb saber estar i disfrutar de tots els actes al màxim. Les meves aficions són fer gimnàsia acrobàtica, viatjar i estar amb les meves amigues. Jo intento participar en tot, com playbacks, declamació, teatre, jocs florals i moltes més. Els artistes no conec molts, però el meu artista faller és molt treballador i molt bona persona i l'estil m'agraden tradicionals, com han sigut sempre, amb bon de colorit i